La planta de triatge és una necessitat. És una necessitat ja que tant de bo estigués ja solucionada, però escolti, la història de vostè l'ha viscut de casa i ve gairebé més directament que jo en aquests moments. Jo he vist també com el president del Consell Comarcal li reclamava al conseller Damià Calvet que es prenguessin decisions. No sé, l'acabarem tinguent, sí, n'estic convençudíssim, però les coses doncs, políticament això s'ha embolicat molt i, en fi, crec que ha estat una gran llàstima i això ens castiga econòmicament molt, ens castiga econòmicament molt i, per tant, jo també reclamo la planta de triatge.